El llibre d'avui és Our Inner Ape, del senyor Frans de Waal, que és un primatòleg, per tant, un estudiós dels simis, els primats, etc. No? I el que ens explica el senyor de Waal és, bàsicament, com es comporten els simis i, per tant, també, en certa manera, com és la nostra natura com a humans. No? Moltes coses que no es poden preguntar políticament sobre els humans es pot fer amb els simis, no? I d'aquesta manera pots saber com som els humans. No? Comença el llibre amb el primer capítol, Simis a la família. No? Diu que tendim a separar humà i animal exaltant el primer i denostant el segon, quan està demostrat que, per exemple, l'empatia existeix tant en els animals com entre els humans. Per posar un exemple, doncs posa un exemple d'un goril·la que va salvar un nen posant-se en perill ell mateix, no? Dona molts exemples durant tot el llibre. Es pregunta sobre aquesta natura dual de Janus, diu ell, entre el violent ximpanzé i el pacífic i sexual bonobo, i com aquests dos llegats doncs, els compartim. No? I sobre les diferències de gènere en quant a empatia, no? Demostrada extremament amb exemples. No? Per exemple, diu, al contrari de l'empatia, aquest impuls per interactuar, que és l'autisme, és 4 vegades més comú entre els homes, i les dones entenen més instintivament la necessitat de comunicació. No? Explica la història del recent descobriment dels bonobos i de com, a diferència dels ximpanzés, són matriarcats, on les femelles controlen el menjar. També com la manera com ens hem imaginat el nostre passat prehistòric està basat en prejudicis sobre les espècies que coneixem. I estàtic, quan el descobriment dels bonobos doncs canvia la visió que en tenim, no? I descobrim que és moldejable. L'autor, que treballa amb ximpanzés, explica com les seves visites als seus col·legues que treballen amb goril·les i amb bonobos i les discussions acadèmiques sobre l'ordre i origen de les branques de l'evolució doncs, que inclouen els humans, també. Aprenem que els goril·les fan servir eines en captivitat, potser per primer cop, i eines modificades, trencar un pal, per exemple, i com les femelles bonobos busquen i necessiten atenció com en l'espècie humana. No? Els ximpanzés resolen els temes sexuals amb poder, diu, i els bonobos els temes de poder amb sexe. No? Els bonobos són aquells que estan fent sexe tot el dia. Ataca breument les visions que presenten l'ésser humà com una capa de civilització i un fons obscur que justifica la violència i l'egoisme. Diu que aquestes idees han estat molt popularitzades per llibres com The Selfish Gene. Ell coincideix amb Darwin que tot el bo, igual que tot el dolent que tenim, ve dels nostres ancestres genètics. Val? Per tant, no és aquesta capa de civilització, llavors ja... No. La bondat i la maldat també està en els nostres avantpassats. Una altra feina va ser treure la visió rossiniana. En part, Goodall, la primatòloga, va ajudar, la famosa, diguem-ne, doncs de que els simis eren bons per naturalesa. Val? Tot descobrint doncs, com lluitaven, s'assassinaven, estaven en guerra, practicaven canibalisme, etc. I també, doncs això, no és, les dues visions extremistes són errònies. No? La visió que només via violenta els humans actuals van desplaçar als altres homo, els cromanyons o els neandertals, per exemple, doncs no té per què ser certa. No? Observant el comportament dels simis podem abonar també la teoria que doncs, aquests últims, en el cas europeu els neandertals, van ser simplement assimilats, absorbits o sobrecompetits, no? pels sàpiens. De fet, nosaltres tenim un percentatge de la població
gran doncs, té uns quants percents petits de neandertal, i a vegades veus alguna persona que té fisonomia una mica de neandertal, no? També parla de com les actituds socials d'avui en dia són més propenses a veure el bonobo com a part del nostre origen i acceptar que l'evolució ve a través de tots els orígens. També de com la moral, a diferència de la visió general que tenim, no és purament cultural, ja que parts del nostre cervell, molt primitives, es fan servir en laboratori i donen senyal d'estar fent servir quan es demana a la gent que resolgui dilemes morals. No? Per tant, una part de la moral és cultural, però hi ha una part que no ho és, que és de la nostra natura. No? Per acabar el capítol ens diu que els simis són molt menys instintius i molt més racionals del que creiem i que normalment els seus cuidadors ho saben més que no pas els teòrics. I confirma tot això amb un bon grapat d'anècdotes pròpies. No? Jo crec que això segurament passa amb molts més animals. La que destacaria és que agafen eines de camí a llocs on sabran que aquestes eines seran útils. No? Doncs, si saben que van allà i necessitaran un pal i no sé què, i pel camí ho agafen. No? Per tant, s'estan demostrant que tenen aquesta capacitat de navegació sobre el mapa, no? Com ho faríem nosaltres, tot i ells no tenir mapa. Capítol 2. Poder. Relata l'assassinat polític del seu ximpanzé preferit, el zoo d'Arnhem, i com la política dels ximpanzés és seriosa, basada en aliances constants i canviants, i que requereix l'aquiescència de la tribu i suport dels altres exactament com la política humana. No? Explica tant en simis com en humans per què els mascles competeixen pel poder i els beneficis sexuals que n'obtenen. No? La necessitat d'establir una jerarquia i per què les femelles, al no obtenir cap benefici del poder, tendeixen a no estar interessades en ell, no? Ja que té conseqüències en la cortisona i disminueix la qualitat de vida. O sigui, tenir poder disminueix la qualitat de vida, no? L'estrès i tot això. I per això els mascles, a l'obtenir benefici sexual, els interessa, a les femelles no els interessa. També la diferència de tria de mascle per part de la femella en si, en l'espècie, doncs, no s'està amb la femella després del naixement, val? En la qual situació trien el més fort. O sigui, en aquelles espècies on el mascle no s'està amb la criatura després del naixement, la femella tria el mascle fort, val? El que portarà uns gens més fort. No? En canvi, si el mascle s'està amb la femella després del naixement, les femelles trien el que té més bon caràcter. Explica també els efectes devastadors per part dels mascles quan perden el poder, no? Quan l'han tingut i després el perden. No? És tot molt humà. Explica com els homes som menys obvis i ofusquem el nostre desig de poder. Val? També com la jerarquia entre mascles i femelles és diferent. Les últimes basant-se més en senioritat i lideratge natural i els primers en la lluita tant física com social, de grup. Val? Explica com les jerarquies dels humans venen reflectides del món animal i com són necessàries per la cooperació pacífica. Que, per exemple, quan un vell alfa no es concedeix la victòria, la concòrdia no acaba d'arribar, i que un cop finalment concedeix la victòria, doncs les relacions pacífiques tornen, val? I tornen a jugar, és la manera que tenen de dir doncs, que han arribat a un estat de pau. Ell diu que la jerarquia està on a la jerarquia importa, però no importa tant per la pau social, sinó que per la pau social el que importa és que se sàpiga quina és, no? Entre mascles, això. En el cas dels bonobos, és un matriarcat, el no tenir els mascles capacitat de fer aliances, i en canvi les femelles tenen un ordre molt establert entre elles i basat bàsicament en família i edat, la qual cosa és molt estable.
En aquest ordre, el destí dels mascles depèn molt més de la protecció i promoció de la seva mare que no pas del seu propi mèrit. Diu l'autor que aquest ordre, de fet, fa una vida molt fàcil pels mascles sense violència ni responsabilitat. Però a mi em recorda, com ja vam fer en aquell llibre de Men on Strike, aquelles societats matriarcals del Carib, on els homes no fan d'homes, bàsicament. La casa la porta la dona i l'home només apareix de tant en tant per portar sexe i reproducció i prou, no? És molt còmode per aquest home aquesta falta de responsabilitat, no? Només el volen per sexe i tal, però això el que fa és que tota la societat és extremament dèbil, no? En molts sentits, no? I de fet els bonobos estan en perill d'extinció a la natura, no? Clar, l'home, tota la força de l'home o del mascle no existeix ni en protegir la tribu ni en res, no? Es veuen també, no?, amb els matriarcats que hi ha en els humans. Explica llavors el concepte de fortalesa i de debilitat que el fortalesa és debilitat i debilitat és fortalesa, val? Que coneixem bé els que de jugar al risc o d'altres, no? O per exemple el rol de la Gran Bretanya durant l'època moderna, no? Doncs que feien allò de que sempre ajudaven el segon poder, perquè quan ets mostres que ets fort, això és una debilitat, i quan fas veure que ets dèbil, doncs això és una fortalesa, no? Això ja passa amb els ximpanzés, no? És instintiu. Parla seguidament de les societats igualitàries entre humans, aquelles que no toleren que ningú es posi sobre els altres, val? Està fent el paral·lelisme amb els bonobos, i de com algunes d'aquestes característiques es troben ja en primats, en individus que es posen per sobre de dues parts de manera imparcial i utilitzen la mínima força. Val? En diu al principi del constitucionalisme ell, remarco jo que les societats igualitàries extremes entre humans són sempre molt dèbils. També hi ha el cas dels elder statesmen, aquells simis que fan d'àrbitre de conflictes entre els altres per elecció de la comunitat, sense ser l'alfa. Que fan com de jutge, diguem-ne. Que tenen l'autoritas sense la potestas, no? Tant en mascles com en femelles, i normalment reben la deferència més sincera del resta de la comunitat que no pas la que reben els alfes, no? Que reben una deferència perquè aquest tio és el més fort. L'observació dels simis suggereix que no vam estar mai en un estat de no jerarquia, sinó que paulatinament hem anat aplanant aquesta jerarquia mitjançant l'esforç i la coalició. D'acord? O sigui, aquella idea de que el poder i la jerarquia és una cosa artificial i un mal que va caure sobre la humanitat, no, segurament és al revés, en que sempre n'hi ha hagut de jerarquia i en aquests moments seria probablement el moment en què n'hi ha menys. No? Tercer capítol, sexe. El capítol se centra en els bonobos, que no només es morregen, sinó que barregen sexe i vida social. De Waal ens explica la vida sexual dels bonobos amb detall i també ens informa de la separació de la sexualitat de la vida social doncs és només en humans, que aquesta separació és només en humans, especulant que ve pel fet que som els únics que mantenim relacions monògames. No? Els bonobos no només fan servir el sexe per reproducció i plaer, sinó també per fer les paus, com a senyal d'afecció, etc. Tots els bonobos són bisexuals, però cap és homosexual estricte. L'infanticidi entre els bonobos és desconegut, ja que amb tanta activitat sexual no se sap de qui són els cadells i, per tant, cap mascle els mata, com és habitual amb altres espècies. Aquest desconeixement, però, també trobo que deu produir que ningú, que mascle posi els recursos per cuidar d'un cadell en concret, no? Si no sap que són els seus. Com en els humans, on un padrastre és el perill més gran per a una criatura, tant en probabilitats i gravetat d'abús sexual
o d'altra índole, els cadells ximpanzés sovint són víctimes. Per això, les millors mares ximpancés sovint s'allunyen del grup amb la criatura un cop tenen la criatura, cosa que també passa a vegades amb les mares humanes. I trobo que respon potser als estereotips positiu i negatiu femenins. Els humans, o sigui, la que posa la criatura per davant d'ella i la que no. Els humans, evidentment, i sobretot a les societats humanes que han triomfat, expandint-se per tot el planeta, tenen un sistema monògam de família nuclear, que assegura al pare que el fill és seu i a la mare que tindrà els recursos que proveeix el pare. Això és cultural, però és positiu. Per naturalesa podem ser promiscus, com els bonobos, i en dono molts exemples, però simplement la nostra forma és millor. I entra dintre del cànon més obvi i comú als primats la transacció de menjar per sexe, que és la cosa de la professió més antiga del món, és aquest intercanvi, recursos per sexe, o recursos per descendència. Els humans ens assemblem més als ximpanzés en la mida dels testicles, perquè l'esperma no ha de competir amb la del resta de mascles dins la femella, o sigui, el tenir monogàmia no és com els bonobos, que com que no saben de qui són els fills, tenen uns testicles molt grossos per produir molta esperma i traslladen la lluita per la descendència dintre del cos de la femella. Doncs això. Els bonobos trien les femelles grans en lloc de les joves, que l'autor diu que això, en el cas nostre, preferir les joves és una mostra de la monogàmia. Jo crec que si un bonobo tria una femella gran, segurament és una femella de més estatus i, per tant, els fills poden tenir més protecció dintre del grup. Les femelles deixen la tribu i canvien a una altra per evitar problemes genètics. O sigui, són les femelles les que roten de tribus. Això em recorda el que deia també un mític youtuber que es deia Lindy Beige sobre les tribus humanes en temps grecs, em sembla, o inclús més anteriors, que això que sempre eren les princeses, les que es canviaven, les dones eren les que anaven d'un cantó a l'altre per evitar problemes genètics. El nostre èxit com a espècie va lligat a l'abandó de l'estil de vida bonobo i, per contra, fer complir l'estricta monogàmia. Poder confiar en la parella i no haver d'estar-la vigilant i amb els altres membres de la comunitat és prerequisit per l'especialització. I l'especialització és el prerequisit per la divisió del treball, etc. Capítol 4. La violència. Comença desmentint que la guerra entre humans pugui ser la translació de l'agressió i violència dels ximpanzés. La guerra necessita xenofòbia i motius extras a la pura agressió, que molts cops els soldats no tenen. Per tant, la guerra humana no és tan senzilla com dir que simplement ve dels instints agressius, La violència dels ximpanzés, diu, fa por. Poden atacar humans i en llocs com Uganda són un problema pel robatori de nadons que es mengen. I la seva xenofòbia és exactament igual que la humana, però més accentuada, la qual cosa suggereix que la nostra és, de fet, mitigada per factors culturals, que això està claríssim. Els humans som capaços de fer la guerra més lluny i més agressius que els ximpanzés, que, per cert, som les dues espècies que fan això. Guerra, no vol dir agressió, sinó guerra. I alhora anar més enllà de l'amistat intergrupal que els bonobos, cooperant força més lluny del que fan ells. Doncs, o sigui, som capaços de ser més agressius que els ximpanzés i de ser més
cooperants que els bonobos, no? Altre cop, doncs, l'adaptabilitat i la versatilitat dels humans és el que fan guanyar no? En el terreny de l'evolució. La capacitat de ser qualsevol cosa. Tots els simis es reconcilien, però si bé l'interès en fer-ho és propi, el quan i el que costa fer-ho és cultural. No cultural apropiat d'humans, sinó de les seves pròpies cultures. O sigui, tenen la seva pròpia cultura, no? I això els dicta, inclús dintre d'una espècie de primats, hi ha grups de ximpanzés o grups de bonobos o del que sigui que tenen la seva pròpia cultura. No és tan complexa com la humana, però tenen la seva pròpia cultura. I això dicta doncs, el quan i el difícil que és doncs, fer les paus. No? Les lluites entre els ximpanzés són com les entre els humans. Els mascles no tenen problemes en posar-se en la lluita i es reconcilien ràpid, per contra. Fan servir la lluita per clarificar l'estatus i de seguida, quan es donen les condicions de cooperar, doncs es reconcilien, val? Això els mascles. I les femelles, per contra, el rancor pot ser etern, val? I la reconciliació pot no arribar mai, val? Tot i que la confrontació inicial pugui haver estat pràcticament imperceptible. No? Val? Per això són tan bones en mantenir la pau per sobre de tot, pels costos que pot tenir no fer-ho. No? Això ho veiem també amb els nens i les nenes. No? Que són, uns es barallen i llavors tornen a ser amics, i en canvi les nenes és molt de... M'ha dit no sé què, així, saps? Doncs els micos igual. Perdó, els miques no, els simis. Amb els bonobos, en certa manera, els rols es reverteixen, val? O almenys se temperen. Al ser matriarcals, les femelles sobreposen les seves aliances polítiques als seus desacords, val? O sigui, superen aquesta capacitat, aquesta incapacitat de... No dic que amb les femelles humanes no existeixi, no? Però com que són les que manen, doncs la política passa per sobre de les seves desavinences, val? I els mascles, al no tenir cap responsabilitat, doncs tendeixen a barallar-se menys, ja de per si. No? Entre ximpanzés, les femelles alfa fan de mediadores quan dos mascles, i només dos mascles, refusen fer les paus. Val? O sigui, quan dos mascles estan barallats i no volen fer ningú vol cedir, la femella alfa, normalment, fa de mediadora. No? La pau social és més important que l'ego dels dos i ella ho aconsegueix fent que cap dels dos, de manera que cap dels dos hagi de cedir. No? També explica com els mascles fan servir caps de turc, val? Especialment els macacos, mentre les femelles tendeixen a autoculpar-se, no? Que també ho veiem amb els humans, tot i que van molt a la persona, hi ha de tot, a tot arreu. Disputa la noció que l'amuntegament per si mateix, sense introduir escassedat, porta a l'augment de la violència. Val? Això són tot de tipus de teories, aquell famós experiment amb les rates, etc. El fet de viure la gent amuntegada o els simis amuntegats no per si porta a la violència, a menys que hi hagi escassetat. Capítol 6, bondat. Els simis mostren gestos de generositat, amabilitat i bondat. Es donen uns quants exemples, fins i tot en el cas de posar-se a si mateixos en perill. Val? Això en els humans és encara més extès i conegut. Val? Tots ho reconeixem, tot i que, com sempre, doncs, són moldejables. El cristianisme, per exemple, posa èmfasi en aquest tema, quan la religió romana, doncs no, per exemple, no? Però l'origen d'aquesta capacitat de bondat està dintre el propi ésser humà. No? La moral xinesa, per exemple, també reprimeix aquests sentiments. No? Quant a empatia, al principi es creia que el llenguatge era precedent a l'empatia, aquesta emoció, però no és cert això. Tant és així
que allò que ens fa imitar els altres instintivament, per exemple, un pare que obre la boca quan li dona una cullerada a un nadó, doncs, o la transmissió dels sentiments és una cosa molt anterior a l'escala evolutiva, no? Aquesta cosa d'imitar els sentiments dels altres, no? Empatitzar amb els sentiments dels altres. Em fa recordar la pel·lícula aquella Midsommar. Bé, un experiment amb rates mostra que les rates evitaven apretar la palanca que els donava menjar si alhora feia patir una altra rata. Amb rates, no amb simis. En el cas de simis, podrien arribar quasi a la inanició. O sigui, això és una cosa que demostra aquesta empatia que ja ve de sèrie. No? A diferència de les mones, els simis i humans mostren empatia i són capaços de reconèixer-se en un mirall, junts amb els dofins. A més, només simis i humans som capaços de tenir una actitud empàtica i alhora poder matar un mateix tipus d'animal. O sigui, podem tenir un animal que pot ser la nostra mascota i alhora la mateixa espècie humana pot ser capaç de matar aquest animal. No? Quan amb els altres animals doncs, això no és. No? Un lleó per una gasela sempre serà un lleó. No. Val? Aquesta ambivalència és només en nosaltres, no en les mones, per exemple. No? Seguidament defensa que hi ha un sentit de la moral que surt instintivament de nosaltres i que és separat del social i acordat en societat. Val? Dona molts exemples al llarg de la història. No? La reciprocitat és també quelcom que compartim amb els ximpanzés. La comptabilitat de favors dels uns amb els altres doncs ens beneficia a tots sempre i quan no hi hagi un desbalancejament massa acusat. No? Això segurament ve per la pràctica carnívora, diu ell. Val? La reciprocitat existeix entre els humans, simis i micos caputxins, val? I prové de l'escassetat que representa una presa animal. Val? Una presa animal, a diferència d'anar a menjar doncs, fulles o el que sigui, és que un aquest dia ha caçat i els altres no. I un altre dia un altre caçarà i els altres no. Per tant, això vol dir que aquell dia tu has de compartir amb els altres perquè els altres comparteixin amb tu quan cacin ells. No? I això genera aquests mecanismes de reciprocitat, no? que no es donen a tots els animals. Una altra cosa sorprenent és el fet innat de la propietat privada. Si un simi té un tall de carn que és seu, a les seves mans, en possessió, ningú es veu legitimat per prendre-li per més que ell sigui un gamma i l'altre sigui un alfa. Val? O sigui, es dona aquesta cosa, no? Doncs que si un té una cosa, es respecta, no? Això, a vegades els humans no respecten això. El que serveix per la reciprocitat positiva també serveix per la negativa. L'ajustament de comptes és exactament com amb els humans. També hi ha un mercat de treball. Això és un experiment que van fer amb dos caputxins, amb els que ambdós havien de coordinar-se i treballar junts perquè un obtingués menjar. Val? Amb l'enteniment moral, doncs que llavors el compartiria amb l'altre. Això és un mercat de treball. No? Així mateix, el sentiment de justícia social també existeix entre els simis. Això ho van provar amb un joc en el que bàsicament pagaven diferent per la mateixa feina entre dos simis. No? Uns li donaven cogombre i l'altre els li donaven raïm, que els agrada molt. Doncs van provocar una vaga. Val? O sigui, van provocar que el simi que li donava el cogombre deixés de treballar i deia que no, perquè o hi havia justícia o no. No? Cosa que vosaltres vol dir que nosaltres, com ells, no som purament racionals, ja que un cogombre és millor que cap cogombre, sinó que tenim un sentit innat de justícia. No? I innat vol dir que ve dels simis, també, que no és una cosa cultural. Diu el ressentiment també és innat. Capítol 7è. I últim, el simi bipolar, diu, en l'últim capítol ens explica que no val la pena preguntar-se si som més com ximpanzés o bonobos, ho som tot, i tot és una continuació, és un continuum. No?
Ens explica també breument que els goril·les i el seu caràcter diferent i particular. Les tres espècies tenim els mateixos reptes socials, això són humans, ximpanzés i bonobos. Encara que nosaltres tinguem millor ordinador, juguem a escacs com els altres, fent servir un símil, vol dir que podem ser més sofisticats, més evolucionats, etc. Però el joc en el qual juguem és el mateix que juguen a ells, no? Les interaccions socials són el mateix, no? El balanceig entre competició i la cooperació necessària i obligatòria, a més, és la gran característica de les tres espècies, no? Així com el balanceig entre els propositors més o menys de jerarquia, o sigui, aquells que volen més jerarquia o menys jerarquia, no? Hi ha d'haver-hi un balanç, no?, en la societat. Ha d'estar estabilitzat. Discuteix que pot ser perfectament que els simis continuïn evolucionant mentre nosaltres ja no ho fem. La falta de mortalitat per no adaptació al medi i a les malalties ens atrofia o ens fa no competitius evolucionàriament, no? Això ho diu clarament, per exemple, en el cas de l'amplada del canal per néixer els nens, no? Doncs que cada cop hi ha més cesàries, doncs que pot ser que arribi un moment en què pràcticament s'estan reproduint moltes dones que en condicions normals no podrien. Ve a dir això, no? Que ens estem allunyant de la selecció natural mentre ells continuen i que per això pot ser que nosaltres ens estanquem mentre que ells continuen evolucionant, no? De fet, fa poc que es descobreix que els simis en naturalesa comencen a fer servir utensilis, no? També que els humans semblem la infantilització dels simis, som aquest homo ludens, no? Com un simi que preserva la joventut, no? O certes característiques de la joventut durant tota la seva vida, no? Alerta també de la pèrdua d'hàbitats salvatges pels simis, breument, com ho ha de fer qualsevol primatòleg. I llavors fa tres consideracions polítiques. Que l'extrem liberalisme econòmic és tan poc adaptat a la nostra natura de simis com el socialisme, que la planificació urbana clàssica de barri s'assembla més a les comunitats de simis primigènies i per això és millor en generar cohesió social, i que l'empatia que tenim ja existeix en els simis i funciona amb els mateixos cercles concèntrics, i que, a diferència del que es pensa, la majoria de la història segurament ha sigut una cooperació més que no pas de guerra, no? Doncs aquest ha sigut el llibre de Frans de Waal. Jo crec que serveix per moltes coses, sobretot per desmentir molts red herrings o allò que dius pensaments que són populars però que són erronis, i que mirant els primats doncs podem veure que no ho són i que moltes coses són més aviat de la nostra natura i no atribuir tantes coses a la cultura concreta que evidentment també afecta, no? Doncs fins aquí ha estat Our Inner Ape del senyor Frans de Waal i fins a la propera.